Diuen que aquí vens a desconnectar, però jo crec que vens a viure-ho tot. Ho comprovem plegats. Som-hi. Benvinguts al castell. Moltes gràcies. Hola, què tal? Hola, què tal? Mira, m'han dit que en aquest hotel la gent ve a desconnectar, però també a gaudir del menjar, de les vistes y a vivir una experiencia única, ¿es verdad això? Exacto. Aquí hacemos todo lo posible para que el tiempo vaya un poquito más despacio, que la gente venga a desconectar, a disfrutar de nuestra gastronomía y sobre todo a disfrutar de un entorno tan maravilloso que tenemos. Ai, si és veritat, ja només entrar, es veu que és un hotel ben especial. Sí, así es. Es un hotel muy familiar en el que cuidamos todos los detalles para que la gente se sienta como en casa. Gràcies, salut. Aquí está la seva habitació. Doncs moltíssimes gràcies. A usted. Caram, home, això ja sabia que les habitacions estaven molt bé, però això és un altre nivell. Espais cuidats, llum natural i aquella sensació de calma que costa tant trobar. I de cop et trobes amb això. Una fortalesa del segle XVI, aquí mateix. I pel que m'han dit, a dia d'avui el fan servir per fer celebracions com sopars, festes o casaments. Després de tant passejar i tanta història, se m'ha obert la gana. Som-hi, i a més m'han dit que aquí fan una cuina boníssima. Però quina bona olor. Puc passar? Claro, pasa usted, hombre. Que estàs preparant el dinar? Pues mira, hoy estamos preparando un trinchat, muy típico de aquí de la zona. Com definiries el menjar d'aquí, del castell? Pues yo esta cocina la definiría creativa, con un toque de vanguardia, pero sin perder el sabor tradicional de lo que es la región, intentando trabajar con el máximo producto de proximidad posible. Doncs no em diguis més, tinc ganes d'entrar al menjador a dinar. Moltes gràcies. Tens la carta de postres. Alguna recomanació? Sí, el carro de formatge. Doncs el carro de formatges. Vale. Gràcies. Bona tarda. Però això què és? Això és un supercarro de formatges. Sí, clar, nosaltres aquí tenim molts formatges. Aquesta zona és meravellosa, té molts formatgers artesans. Sí que és cert que hi vaig passar per Turisme Seu i ja em van dir que a la Seu el formatge pren com una altra perspectiva, però és que això és espectacular. A més, aquí fan una fira importantíssima. Importantíssima, clar. La Fira de Sant Ermengol. La Fira de Sant Ermengol. Doncs vinga, va, anem a tastar aquests superformatges. Menjar formatges amb aquestes vistes, jo crec que tot sumat. No, i a més, el formatge transmet cultura. Val? Que maco, el formatge transmet cultura. Si us plau, els té de menjar en el sentit de les agulles del rellotge. Bon profit. Moltes gràcies. Uf. Ara crec que sí que he vingut a desconnectar. Entre el massatge i el circuit termal del castell m'he quedat com nou. No és només un lloc per desconnectar, és la calma, la història que tens al voltant i tot el que hi passa, des de la cuina de proximitat fins al que vius. Aquí ben segur que hi tornaré.